Què tal, com estan? Benvinguts a una nova temporada d'Ad Libitum. Des d'aquí, cada dues setmanes parlarem de la música en general i també de les activitats del Conservatori de Girona. D'aquesta manera intentarem entendre algunes qüestions entorn al món de la música. I per començar, donem la veu als petits alumnes del Conservatori que sempre ens ajuden a veure les coses d'una altra manera. Hola, em dic Maria i tinc 6 anys. I us vull preguntar com s'ho fan els músics que tenen que viatjar amb instruments tan grans. Maria, doncs és complicat, perquè d'entrada amb el violoncel s'ha de comprar un seient per l'instrument, amb el qual ja, a més de complicat, és car. L'has de traginar amunt i avall. Llavors, com que també portes una maleta, doncs vas amb l'instrument i la maleta. I després, quan estàs a la viola, has de posar sempre al cantó de la finestra per seguretat, perquè si algú ha de saltar, que no tingui que saltar per sobre de l'instrument. És molt incòmode perquè moltes vegades te'l fan obrir perquè és gros i pensen que pots portar-hi de tot a dins, no? Es pot plantejar portar-lo a la bodega amb capses especials, però clar, sempre hi ha un risc, entre altres coses perquè la temperatura de la bodega és molt baixa, és sota zero, llavors doncs l'instrument pot patir molt, no? I després sempre quan el treuen i el fiquen a la bodega, doncs poden passar coses, no? Per això els instruments valuosos sempre es porten a dins de l'avió. Una vegada vaig a aterrar a l'aeroport, em sembla que era de Pisa, I passo la seguretat i, com tantíssimes vegades, em fan obrir l'instrument. I llavors el policia diu, quin instrument és? És un violoncel. Ah, un violoncel? I és seu? Dic, sí, és meu. Diu, i bueno, i és nou? Dic, no, és vell. Ah, és vell. I diu, bueno, i vostè el toca, l'instrument? Dic, sí, jo sóc músic. Diu, ah, sí, a veure, ho pot demostrar? Dic, sí, si vol, sí. Doncs sí, toqui alguna cosa. Trec l'instrument i llavors el policia aquest comença, Francesco, Antonio, venite, que el signore vi fa un concerto. Em va tenir 2 o 3 minuts tocant en allà i després em van deixar anar. I dels alumnes més petits anem a veure què fan els que tenen una mica més d'edat a l'assignatura de Cultura Audiovisual. Allà aprenen a enregistrar i editar les seves pròpies actuacions. Ells mateixos interpreten una obra, la graven i en fan un vídeo com el que ara veurem. Avui els presentem una curiosa actuació de les alumnes de conjunt de piano de la professora Maria Figa. Preparin-se per veure tocar un piano amb 8 mans. Thank you.
En aquest primer ad libitum de la temporada volem anar al circ. I quan el circ arriba, potser els ve al cap una melodia. Hem volgut saber si els alumnes del conservatori la coneixen. I vostès? El circ arriba, tiruliruliru, el circ arriba, tirulirulat. Jo veig un pallasso tocant el trombó, un altre li clava un cop de bastó. El circ arriba, tiruliruliru, el circ arriba, tirulirulat. Aquell trapezista és molt eixerit, damunt d'una escala s'aguanta un dit. El circ ha arribat, tiruliruliru, el circ ha arribat, tirulirulà. Jo veig un pallasso tocant el trombó, a un altre li clava un cop de bastó. El circ ha arribat, tiruliruliru, el circ ha arribat, tirulirulat. El circ ha arribat és una cançó del monjo i compositor Ireneu Segarra, qui va ser director de l'Escolania de Montserrat. Ell va adaptar el mètode Kodály a Catalunya i va crear cançons com aquesta per ensenyar música als infants. Precisament amb aquesta cançó comença el concert del que ara els volem parlar. Imaginem, Xostakóvitx és un espectacle de música, dansa i poemes de Lola Casas amb la banda de grau professional del Conservatori dirigida per Lluís Cavalleria i un convidat molt especial procedent del món del circ. La professora Tània Parra va assumir la direcció escènica d'aquest espectacle a l'Auditori de Girona. Què ens inspira una música determinada? Això és el que va pensar la poetessa Lola Casas quan va escoltar l'obra Jazz Suite número 2 de Dmitri Xostakóvitx. Músic que té, un compositor que té de tot, i concerts grans i sinfonies i tal. I el que té són aquestes peces petites, són petits divertiments, que vaig pensar que gran que era Xostakóvitx fent aquests petits divertiments. I vaig decidir escoltar-los i veure què em suggeria. I l'escoltava la peça i el que sortia, sortia. I llavors potser em sortia un aerogenerador, o em sortia unes abelles que anaven a una ballarola que se les volia menjar i que havien de córrer, i així es van anar sortint. I és curiós perquè el tornava a escoltar i tornava a sortir el mateix element. Pensar, què fem amb tots aquests poemes, perquè sí que hi ha un cavall, hi ha una oruga, hi ha un aerogenerador, hi ha una ballarina... Clar, és una mica difícil de lligar tots aquests poemes, i sí que escoltant bé l'obra de Xostakóvitx, la suite per orquestra variada, se'm va acudir una mica de fer un espectacle de circ. És així com va néixer l'espectacle Imaginem Xostakóvitx, on la banda del Conservatori de Girona va interpretar a l'Auditori de la Ciutat la Jazz Suite número 2 del compositor rus, acompanyada de la lectura dels poemes de Lola Casas i el ball de Marc Sayer i Ona Vinyes, vinculats a l'Escola de Dansa Nou Espiral de Salt. Una mica abstracte, no? Potser, fer partir de la idea que ets un aerogenerador i fer una coreografia o haver d'interpretar-ho, però l'important és estar, creure-t'ho, no? I entrar en aquest imaginari una mica, i els moviments ha de
inspirar, no? Aquest personatge ha de fer que arribi la imatge o la sensació que podria tindre un narrador o fins i tot les emocions, per què no, no? Aerogenerador, una eruga, un cavall. Els personatges més diversos entraven i sortien de l'escenari unificats en una sola temàtica, el món del circ. Una mica des de la idea i una mica des de l'imaginari del circ, que gràcies al Genzi, el pallasso, em va poder inspirar bastant, vaig poder anar a casa seva, em va ensenyar llibres, vaig fer tot un recull d'una mica històric, una mica del circ, per poder extreure una mica la síntesi, una mica la idea, i a partir d'aquí doncs, vam començar a assajar amb el Marc i la Ona i a crear. I és que a més de músics i ballarins, el concert va comptar amb la participació del prestigiós pallasso blanc Genzi Clown. L'acompanyava en la seva actuació l'alumne de saxo del Conservatori, Eduard Paredes, que per un dia es va convertir en pallasso. En Genzi és pallasso, és un dels més grans pallassos, però també és músic. Ell toca la viola i bueno, a banda de la viola, toca la serra, toca les campanes, i bueno, era l'oportunitat una mica també d'incorporar més també seriosament la part musical dels pallassos, perquè en una peça en Genzi tocava, bueno, l'Eduard tocaven les campanes, que de fet era una part que normalment en la banda ho feia el glockenspiel, però amb les campanes va quedar preciós, i també bueno, vam escollir que toqués el tema del vals número 2 amb la serra, que ens va deixar tots meravellats, un instrument que sembla impossible que soni tan bonic. Amb la interpretació dels instruments més diversos, Genzi Clown va demostrar que al llarg de la història, la figura del pallasso ha tingut un paper clau pel que fa a la música dins el circ. El pallasso pot ser un intèrpret de repertori, com teatral, el pallasso pot ser ensinistrador d'animals, el pallasso pot ser acròbata, però el pallasso molt sovint és músic. I el pallasso com a músic pot trobar com a company un instrument, diguem, comú, ordinari, però el pallasso com a músic també ha estat un creador d'instruments, en certa manera. Era en Francesco Fratellini, era el blanc del trio Fratellini, i ell va inventar el que era el flexotón. Que el flexotón és aquest instrument d'aquí, que encara s'utilitza ara, eh? Doncs això seria el flexotón, però que, clar, a part del flexotón, el que sí que utilitzen, per exemple, molt, encara s'utilitza ara, són, per exemple, les campanes, però afinades. Aleshores tu pots fer melodies, o uns pitos afinats. Sigui com sigui, durant els assajos i el concert Imaginem Xostakóvitx, els alumnes del conservatori van tenir l'oportunitat de conèixer instruments que habitualment no estudien quan van a classe. Tots aquests instruments que no s'estudien al conservatori, i jo des d'aquí faig una crida perquè es facin uns tallers d'instruments no habituals o no clàssics,
perquè fins i tot d'aquesta manera també despertes la imaginació dels nanos, que poden crear els seus propis instruments. No estudiar com a instrument, com pot ser el violí o un instrument de corda, de vent, sinó que sàpiguen que això també existeix i que amb cassoles es pot fer música i molt divertida i molt interessant. Sens dubte, aquesta ha estat una gran experiència pels alumnes del Conservatori. Ens ha ajudat també molt a, doncs, nosaltres que no venim del món de l'espectacle, som músics, però no, doncs a veure com es treballa realment amb el teatre, en el circ, i bueno, hem crescut molt. També els alumnes se n'han adonat que, bueno, que el treball de ser actor, de ser pallasso o de músic, realment requereix molt, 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 molt d'esforç, i bueno, comprovar que sí, que fer pallassades és... sembla fàcil, però fer el pallasso bé, fer bé el pallasso és una cosa molt seriosa. Crec que el pallasso ha de ser com un alquimista, que fan els, o feien els alquimistes, transformaven els metalls, de metalls pobres a metalls nobles. El pallasso ha de ser com un alquimista, que ha de transformar, diguéssim, l'ànima de l'espectador, d'ennoblir-lo, que surti del circ millor del que ha entrat. La gent que treballa al circ és gent molt sacrificada, que s'hi passa moltes hores per fer el que està fent, per fer passar una estona agradable al públic, i no només fer passar una estona agradable, sinó perquè tinguin un altre tipus d'estímuls. Perquè el circ ja ha deixat de ser passin i vean per veure habilitats, sinó que passen i senten, de sentir, de sentiment. Acabem el programa d'avui amb una actuació del violoncel·lista François Ragot, acompanyat d'un instrument poc habitual en la música de cambra al nostre país. Es tracta de l'acordió. En aquest cas l'interpreta Ambra Villermont. Ens interpreta en l'obra L'Ariantil del compositor rus Cesar Antonovich Kay. Estiguin atents al diàleg entre els dos instruments. Ho deixem aquí. Gràcies i fins al proper Ad Libitum.